Atesoraditos, os veo cara de felicidad, que eso no me gusta. Venga, ven como marcas esa cadera. Venga, ahora. Suelta. Apoyamos un poquito el frente porque esta sesión vamos a estar mucho rato arriba, ¿eh? Acabem d'eixir de l'auditori de veure un gran espectacle en l'orquestra Súbitus, en l'auditori ple completament, i ara estem ací en un altre espectacle que és prou diferent, és més esportiu, que és el segon marató d'Spinning. La vegada passada, farà un any o dos, el van fer dins del poliesportiu. Aquesta vegada el fem a l'àrea lliure perquè el que s'intenta és fomentar l'esport. La joventut ha de saber de fer de veure aquestes coses i espectacles com aquests són importants per a una població. El deport és molt important. Jo també veig, m'agrada molt, que tornen a ser persones d'allà els que promocionen aquest tipus d'aconteciment. Tinguem a Juan Villavicent, que estan fent una exhibició o un plantejament de lo que és esta marató d'Spinning, que pense que ha estat agradat. Pense que al llarg de tota la vesprada han vingut sobre 70 o 80 persones. Ara ja estem en un moment que la majoria de gent ja està veient el Madrid contra la Juventus, però així en tot pense que ha sigut un gran aconteciment per al poble i sobretot per a la joventut, per el valor que té que tindre sempre el foment del deport.